Bon dia. Avui vull tratar un tema que la veritat no sabia si anava a tractar-lo en algun moment, però és l'economia i el que suposa l'economia per al nostre país, no? I per als components que han fet possible que aquest país estigui dia a dia lluitant i tot aquest tema. Els diners, no? Els diners jo crec que és una cosa vulnerable de la qual eh, deurien de restar-li tanta importància i jo no tenia massa idea fins que el passat cap de setmana vaig anar a un càmping i vaig a parlar un temps amb el meu tiet i vaig adonar-me de certes circumstàncies que ja em van cridar l'atenció amb un passat però que ara es van assolir amb un significat el qual em va partir bastant el cor, no? Perquè la veritat, jo sé que la vida al fi i al cap està rodejada de paraules que no deurien de tindre tanta importància com, per exemple, paraules com guanyar, victòria, els diners, totes aquestes paraules que actualment pensen que són les paraules que et fan feliç, però realment aquestes paraules que realment ens fan feliços són paraules com amor, són paraules que realment a nosaltres sí que ens fan feliços encara que no siguen gastades i no ens facin sentir feliços dintre d'un cap, no? No sé si m'he explicat, però la paraula victòria en el terme aplicat actual crec jo que no és una paraula que realment ens porta felicitat, per dir-ho d'alguna manera, com per exemple una família, paraules com aquestes no són les paraules que realment ens donen que el cor es trenqui un poquet més del que està. Però el que volia dir avui era sobre aquest tema. Per exemple, m'he enterat d'una notícia de que al COI, m'imagino que ja sabreu, hi ha un lloc que és el de... Bueno, on va actuar Xavi Castillo, on actuen bastants grups o comedians on fan actes, no? En valencià, en català, com vulgueu anomenar-lo. I el que em va cridar l'atenció és Serrat, era un dels cantants que més a baix ha caigut comparant amb com estava feia 3 setmanes. Va actuar i pareix ser que va posar un preu per actuar en aquest lloc que al final aquest preu va augmentar y entonces el local va a endeutarse per a poder pagar a Joan Manuel Serrat. Jo mai negaré el valor de les lletres en valencià que tenen les lletres de Joan Manuel Serrat, però pensa que en un lloc que ha donat tant per la llengua no es pot fer això, no es pot fer en un altre lloc, però menys en un lloc que de fet Xavi Castillo va inaugurar, altres grups han participat ara voluntàriament per a aquestes coses i em pareix molt fort el que va fer Joan Manuel Serrat després intentant arrossegar diners i un tio que jo haguera pogut valorar molt m'ha acabat sent un traïdor pesetero perquè no n'hi ha altres adjectius per a descriure aquesta persona perquè no només s'ha arruïnat el que ha sigut un dels motors per a produir i escampar el valencià i els seus components principals, no? Que han sigut els difusors, no? D'aquesta llengua, sinó que a damunt d'arruïnar-la ha donat una mala imatge i ara, fa 3 dies per ahir, ha aconseguit salvar-se gràcies a les actuacions a les verdaderes persones que han aconseguit salvar-la. També una altra de les coses que no m'agrada de Joan Manuel Serrat i de molts altres cantants, no només en Serrat, que actualment és el que més ressentim, però no només Serrat, que pareix que m'estic assabentant d'ell, però també hi ha altres persones. Joan Manuel Serrat escrivia cançons en català, però al final va decidir passar-se al castellà, perquè evidentment el castellà és una llengua que ven més. Jo en aquest canal podria fer en castellà i possiblement tindrà molt més seguidors que els que tinc ara.
però preferís fer-ho en valencià perquè és la meva llengua i és la que jo estic orgullós de parlar-la, és la que defense realment. Lluís Llach ha escrit cançons en català i no s'ha passat mai al castellà. I això és una cosa que jo agraeix molt de que les persones, a pesar de les seves dificultats, lluiten per la llengua, que és per això pel que estem identificats els catalans i la gent d'esquerres, perquè solem lluitar i hem d'avançar i avancem encara qualsevol obstacle que ens posi davant. Pense jo que això és el que realment hauríem de tindre i no coses aquestes que per guanyar 4 duros més acabem fent aquestes tonteries que realment no ens porten a cap lloc. Gràcies a aquestes persones ens en anem endarrere, com per exemple el fet que Artur Mas, el president de Catalunya, diu la gent que ha aprofitat la independència com a terme per a aprofitar-se i retallar. Jo no negue aquest fet que estic aprofitant la independència per a guanyar vots i per a poder fer el que vulgui. Jo no ho negue. Però això no vol dir que tot el món que vol la independència ho vol per a guanyar econòmicament. Perquè la gent sempre, ara actualment diu, els catalans volen la independència perquè els ve millor l'economia. En sèrio penseu això? La independència ha sigut un terme que porta des de la guerra civil demanant-se i dona igual la circumstància econòmica del país. El 2007, el 2008, el 2006, que eren els termes que millor economia portava al nostre estat, era també un moment on es queixaven. Jack seguia queixant-se. Jo no, perquè era massa jove, però és això el que vull que sabenteu, que no tot en aquest món es té que fer per diners, per favor. Espero que us hagi agradat, m'endinsaré més, però avui volia posar per exemple a Joan Manuel Serrat, però hi ha moltíssimes altres persones que han acabat anant-se'n de camins, d'un camí que estaven acabat fent en un altre camí, i això, la veritat, a mi em parteix molt el cor, però bé. Espero que us hagi agradat el vídeo i fins la pròxima. Feliç estiu. Adeu!